Bon dia. Avui us proposem la lectura Que rebentin els actors, de Gabriel Calderón, edit a Arola i publica Teatre Nacional de Catalunya. El pròleg és de Lolita Bosch i la traducció de Xavier Pujol Ras. Gabriel Calderón va néixer a l'Uruguai el 1982. Les seves obres s'han representat a diferents països i s'han traduït a diferents idiomes, com l'alemany, l'anglès, el grec, el català, el portuguès. Que rebentin els actors. Una família amb la seva pena, el seu dolor vers la dictadura de l'Uruguai. Una neta que vol destapar, vol saber la veritat, i construeix una màquina del temps per trobar-se amb els parents morts el dia del sopar de Nadal. Calderón, l'autor, diu que volia parlar de la frustració que sent de fer alguna cosa útil amb la reconstrucció de la memòria. Diu que té la sensació de no saber utilitzar el passat per millorar el present. I llavors es va inspirar amb una frase que va dir el president Mujica, el president de l'Uruguai. Hem de rebentar Bordaberry, jo i tots els actors, perquè les coses transcendeixin a la mesura justa. Recordem, Bordaberry, president de l'Uruguai, producte de la seva dictadura, tenim, com tots els dictadors, desaparicions, tortures, assassinats i un llarg etcètera. I tot això es guarda en un calaix. Bé, Calderón es serveix d'aquesta frase per construir la dramatúrgia. Que rebentin els actors. No n'hi ha prou que morin. Ha de rebentar tot. Ell i el seu voltant, els hereus, el sistema que es disfressa d'altres personatges. Tot això ja ens sona, malauradament. Com diu el traductor, en Xavier Pujol Ras, la dificultat de saber la veritat està íntimament lligada amb la voluntat de recuperar la memòria. Això és el que fa en Gabriel Calderón. En aquesta dramatúrgia tenim el mot rebentar, que ens l'ensenya, ens el mostra en diferents variables. Em rebenta el que dius, vaig rebentar i vaig dir el que pensava. En el sopar de Nadal, per exemple, tenim un esclat de coets, que és una metàfora d'aquestes reunions familiars que tots coneixem. Cada cop que engeguen aquesta màquina del temps, tenim un terrabastall de sorolls i trontollen les parets, i trontollen aquestes parets de la memòria i rebenten, esclaten sentiments, pors, i es destapen tots aquests clars obscurs del nostre passat. Bé, us deixo que llegiu aquesta dramatúrgia. També comentar-vos una anècdota. En Gabriel Calderón diu que els uruguaians van aprendre a fer teatre amb la Xirgo, amb la Margarita Xirgo, i diu que entre passadissos sempre es deia una frase que deia la Margarita Xirgo: no m'expliquin, facin. I en Gabriel Calderón és el que ha fet. Llegiu Que rebentin els actors. Llegiu teatre.